Tercera part. Bé, això, no? El que anava dient. Vam començar a parlar, ella i jo, no? Aquesta noia, aquesta xicota i jo, aquesta noia i jo, vam començar a parlar, a conèixer-nos, això, l'altre, bueno, cada dia parlaven una mica, com estàs, no sé què, la feina, tal, bueno, una mica de tot, no? Una mica de tot vam parlar. Fins que va passar una setmana i jo vaig dir, doncs li preguntaré per conèixer-nos, per anar a Igualada, baixar, per anar a Igualada, ens podíem veure a Igualada, prendre alguna cosa i conèixer-nos, i bueno, saps? Vull dir, bueno, sí, conèixer-nos i tal, bueno, conèixer-nos i prendre alguna cosa, i bueno, i el que surti, no sé, tu. Vull dir que, bueno, conèixer-nos, no? I tot això. I ella va dir, vale, d'acord, tal i qual, vinga, va. Després, vam quedar que ens podríem conèixer en persona i tot això. Una oportunitat, ella i jo. I bé. Va passar un temps, va passar, doncs, 2 setmanes, 3, no me'n recordo més o menys, 2 o 3 setmanes, després de tot això, i vam dir, va, i bé, i va arribar un dia que jo li vaig dir, vinga, hòstia, jo, que més o menys quasi cada dia parlàvem una mica, i li vaig dir, mira, hòstia, a tu t'agrada la muntanya? Perquè sí, a ella li agradava molt la natura, caminar, la muntanyeta, banyar-se als rius, tot aquest món, no? La natura, tot així, igual que a mi, no? I jo li vaig dir, hòstia, podíem anar a banyar-nos a aquest lloc? Podíem anar aquí, allà, podíem anar això, jo conec un lloc molt guapo, podíem anar aquí al Molí de Roda, al Gordon Afra, aquí no sé què, bueno, una mica de lloc, no? Bé, podíem anar a banyar-nos a aquest lloc. I, bueno, vale, total, va arribar un dia que sí, que vam decidir que, bueno, que aniríem al Gordon Afra. Al Gordon Afra, cupons. Aniríem a banyar-nos perquè era estiu, feia caloreta i, clar, estem avorrits, fem alguna cosa els dos, no? Una mica guai, no? Divertit, no? Algú que ens agradi als dos, no? Passar l'estona, no? Bueno, tercera part.